El PSC ha tornat a guanyar les eleccions municipals. El projecte de confluència Terrassa en Comú és segona força. Convergència i el PP es desplomen, Esquerra torna a l'Ajuntament i s'estrenen Ciutadans i la CUP. La victòria de Jordi Ballart no li garanteix, però, la governabilitat. Per això, a partir d'ara, s'obre un període de reflexió i de negociacions entre partits. Dels resultats de les municipals i de què pot passar a partir d'ara, en parlarem avui al Quarto Terreixa amb els periodistes Jordi Torrents i Jordi Alemany. Hola, què tal, com estem? Doncs, com dèiem, farem avui una mica de valoració dels resultats d'aquestes eleccions municipals. Ho farem amb dos companys, dos periodistes, en Jordi Alemany i en Jordi Torrents. Abans, però, repassarem els resultats ràpidament de com han anat aquestes eleccions municipals. Aquí ho veuen en pantalla, en percentatges. PSC, com dèiem, guanyador de les eleccions amb el 28,21%. En segon lloc, Terrassa en Comú amb el 19,24%. En tercer lloc, Esquerra Republicana amb el 13,49%. Convergència i Unió passa de segona a quarta força amb 12,15%. Ciutadans, com dèiem, entre el consistori amb el 10,79%. La CUP amb el 5,76% que entra i el Partit Popular és setena força amb el 5,65%. Si això ho traslladem amb regidors, que ara ho veurem també en pantalla, veiem que el PSC es queda amb 9 regidors, passa dels 11 que té ara, que tenia els 9. En segon lloc, Terrassa en Comú, que passaria de 3 a 6. Aquí al gràfic veieu que n'hi ha 0 en el 2011, però en realitat tindria els 3 d'Iniciativa, que ara s'ha integrat en aquesta confluència de partits de Terrassa en Comú, així doncs passaria de 3 a 6. Esquerra Republicana entraria, tornaria al consistori amb 4 regidors, en posaria 4, doncs. Convergència i Unió es desploma de la segona a la quarta força, de 9 regidors passa a 3. Ciutadans, que també entra amb 3 regidors, la CUP, que també entra amb un regidor, i el PP, setena força, amb un regidor, en perdria 3 dels 4 regidors que té ara. Aquests són una mica els resultats i ara el que sí que farem serà demanar una primera valoració, després analitzarem una mica més en detall amb els nostres companys. Tenim el Jordi Alemany, el Jordi Torrents, dos periodistes, el Jordi Torrents una mica pel seu compte i el Jordi Alemany al punt avui. Aquí comença, Jordi, Jordi Alemany, tu mateix. Això que us digueu, Jordi, tots dos, ens complicarà una mica el tema. Jordi, fes una mica... Et serveix de comodín. Et serveix de comodín. Digues, Jordi. No... Potser la primera valoració seria que s'ha produït una mica de canvi, però no tant com el que es podia preveure. I si són pinzellades el que hem de donar, i la segona és que l'Ajuntament estarà una mica més animat i serà una mica més divertit, els plens. Passar de 4 formacions a 7, doncs és això, no? Sembla que hi haurà una mica més de vidilla, no? S'allargarà. Torrents. Sí, estic d'acord. És a dir, el PSC ha guanyat la seva dècima particular, és a dir, porta 10 eleccions consecutives guanyant, i és cert que s'obre un panorama a priori que sembla com gairebé un terrabastall, però quan mires les xifres no ho és tant, és a dir, hi ha hagut una revolució amb alguns partits, amb noves forces, algunes noves forces, també amb aquest matís que feies tu d'Iniciativa i Terrassa en Comú, doncs no ho són tant, i aquí evidentment s'inicia, passem de quatre forces a 7, em sembla, i evidentment iniciem un procés de pactes que pot ser bastant interessant. Molt bé, ara us volia preguntar allò de... i és el que us esperava, no? I com que per evitar-me dir jo ja deia que passaria això, el que vam fer és, just abans de les eleccions, és demanar tant al Jordi Alemany com al Jordi Torrents que fessin una mica d'aposta de cap on podrien anar els trets, i així, ara no podeu dir allò, ja ho deia. Ara veurem aquí en el gràfic el que va dir cada un d'ells. El Jordi Alemany una mica és el que s'acosta més, perquè tu, Jordi, li vas donar el 9 al PSC, a Terrassa en Comú els hi vas donar 5, a Esquerra 4, a Convergència 6, a Ciutadans 1, que aquest gràfic està al revés, i al PP 2. Ara ho tenim aquí al revés. O sigui que l'error més greu és la Convergència, que els he donat 6 i realment n'ha tret 3, però la resta, déu-n'hi-do, no? Bueno, és que jo crec que Convergència s'ha sorprès a tot, i qui digui a tots, i qui digui que no, jo crec que menteix una mica, perquè crec que no ha sabut, ha tingut la mala sort que no ha sabut conjugar una mica les dues ànimes d'unes eleccions municipals, que són el tema local, i llavors l'arrossegament de les dinàmiques nacionals. Estrenar candidat i patir una mica aquesta dinàmica nacional que els està
provocant que hi hagi una mica de davallada de Convergència i Unió, doncs aquí ha passat molta factura i per això aquesta, aquesta gran patacada, perquè és una gran patacada. Després analitzarem partit per partit com ha anat. Ja avançat. Veiem ara el Jordi Torrents, que tu ja vas fer una cosa. Necessari? No... Sí, sí, és necessari. És necessari. Aquí el guanyador i el perdedor. Hem de matisar que no ens hi vam jugar res. El Jordi Torrents va donar una victòria al PSC més àmplia de la que té, és a dir, va donar 10. A Terrassa en Comú només 2, aquí vas pecar d'ingenu. Aquí malament. A Esquerra li vas donar 5, a Convergència 8, que ara més optimista que el Jordi sí. Alemany, a Ciutadans cap, a la CUP també cap, i al Partit Popular els hi vas donar 2. Tu de fet no n'has clavat cap, eh? No. Bé, m'hi ha costat una mica amb Esquerra, que potser és la... No. No la gran sorpresa, perquè de fet Esquerra potser recupera una mica el que és el seu lloc natural, no? El seu espai inclús sociològic, no? dins de la ciutat. No era normal que potser històricament Convergència tingués 9 regidors i Esquerra no en tingués cap. El que passa que Convergència també venia d'uns anys de creixement constant. També és veritat que el que comentava el Jordi, no? que hi havia una figura molt preeminent com era la del Josep Rull, que al passar doncs, a tenir més responsabilitats dins de Convergència, doncs ha deixat una mica orfe aquesta vessant. Però clar, jo els hi treia un regidor, els hi... No? El virava una mica una baixada, però no una patacada tan bèstia. Tenim ja els resultats, i ja els hem comentat així una mica per sobre. Ara anem a mirar què pot passar a partir d'ara, perquè aquesta és la gran pregunta. Els resultats són clars, hi ha un clar guanyador, que és el Partit dels Socialistes, però a partir d'ara sobre diverses possibilitats. Ara veurem aquí un gràfic com queda l'arc parlamentari, no l'arc municipal, per entendre'ns. Tenim el PSC, com ho veiem aquí, en vermell, que té aquests 9 regidors, que podria sumar majoria amb Terrassa en Comú. També podria governar en minoria el PSC, amb acords puntuals, o també hi hauria aquesta mena de combinació d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Terrassa en Comú i la CUP, que sumarien aquests 14, que almenys potser per la investidura podria servir, llavors per governar i allà es veuria, no? Cap on creieu que poden anar els trets? Què serà el primer escenari que veurem? Com ho veieu vosaltres mateixos? Vols començar tu aquest cop? Jo mateix, va. Home, jo crec que aquí el que seria l'escenari més normal seria que evidentment que governés el PSC com a força més votada, no? Però sí que és cert que és el que dèiem abans, amb tant repartiment de vots, amb una presència de partits més ampli del que hi havia fins ara, jo crec que fins i tot es podria parlar d'algun tipus de pactes, com per exemple el que podrien fer Esquerra i Terrassa en Comú, que evidentment no arribarien els 14 regidors necessaris, en sumarien 10, evidentment insuficient com per decidir un alcalde alternatiu en aquest cas, però com a mínim sí que es podria parlar d'una majoria alternativa, no? I es podria arribar a aquests pactes previs al que seria la legislatura, potser per arribar a uns consensos més, no sé, més estables, perquè si no això pot ser un guirigall, cada ple pot ser una festa. Jordi. Jo crec que ens haurem d'anar acostumant a que cada ple sigui una festa. Veig difícil que hi hagi una alternativa tan diversa que pugui sumar amb unes sigles que puguin arribar als 14, aquesta alternativa que plantejaves tu de Convergència amb Terrassa en Comú. Sí, sí, és complicada. És complicada, la CUP i Convergència ja no els hi veig i ja s'han pronunciat més d'una vegada. A mi em fa l'efecte que el PSC sí que, i el Jordi Ballar em sembla que ja ho va dir ahir, que ell buscarà pactar, és normal que busca això, que puguin tenir un mandat més o menys estable, però falta veure això, les incògnites, més que ningú és Terrassa en Comú veure què farà. Clar, però tots els partits durant aquesta campanya, i tu Jordi que l'has seguit una mica, han dit per activa i per passiva que s'havia de posar fi a aquests 36 anys del govern socialista, que serien garantia de canvi. Veieu la possibilitat que algun partit acabi sumant-se el PSC i faci no només la investidura sinó un pacte de govern estable? Terrassa en Comú potser seria la que per aritmètica és la que pot. I és el que tinc més dubtes, però vaja, si estan parlant tant de canvi, de no de recanvis, seria estrany que ho fessin, però escolta'm, en política hem vist de tot. També és una incògnita saber Terrassa en Comú i que no se m'enfadin si durarà 4 anys o té un llarg recorregut, hi ha moltes formacions a dins i no sé, moltes formacions a dins i a més pactar-ne amb una altra. A mi també, no sé, se'm fa difícil... Que per fer aquesta confluència de partits ja van tenir... No va ser fàcil, de fet van apurar gairebé fins al termini per poder-ho fer. I a més, com dius, dins hi ha iniciativa que sí que ha pactat i que potser se vindria a pactar amb el Partit Socialista i tenim la part de guanyem que potser són... que han dit que ni per activa ni per passiva, que és aquí on dieu que potser pot haver-hi diferències. I possibilitat de moció de censura?
clar, en aquest escenari tot és obert, no? Aquí les possibilitats estan obertes, el temps ens anirà dient. Però vaja, jo veig l'escenari, veig això, a segona volta Jordi Ballar alcalde perquè és la candidatura més votada, i governant pactes puntuals i acords potser per temes de ciutat o no, i anar trampejant. És una nova manera, això, amb això sí que és un canvi, serà una nova manera de fer política, que no s'ha vist, i que és el que estan dient tots, doncs també ens hauran d'acostumar tots, i ells els primers. Aquí veiem la celebració d'ahir del PSC. PSC que, com diem, ha perdut dos regidors, d'11 a 9, però que si mirem números absoluts, vots absoluts, ha guanyat 430 vots. És a dir, que no hi ha hagut cap desinflada, perquè ha guanyat vots. Què creieu que es deu aquesta resistència, quan la resta de Catalunya sembla que ha anat avall i perdut alcaldies importants? Què ha passat aquí? El canvi mig mandat li ha funcionat? Ha anat bé? Quina creieu que és la clau? Home, jo crec que aquí, perdó, també hi ha una qüestió històrica, i és que Terrassa manté una inèrcia des de l'any 79, és a dir, si tu mires les 10 ciutats més grans de Catalunya i afegeixes les capitals de província, pràcticament totes han viscut canvis o han viscut alternança entre Convergència, entre Partit dels Socialistes, fins i tot als inicis de la democràcia amb el PSUC, no? I només ens va quedar tres ciutats, que són Sant Boi, l'Hospitalet i Terrassa, no són com una mena d'oasis del cinturó de Barcelona, i Terrassa, evidentment, hi ha hagut una feina prèvia del partit, faltaria més, no? També venim d'un candidat que era alcalde sense haver estat escollit, amb la qual cosa també ha hagut de fer, suposo, un sobreesforç, i potser aquí era l'únic dubte que hi havia, no? El fet de venir d'una figura més jove, una figura que no havia estat votada directament pels electors, però que al cap i a la fi, tot i haver baixat, si anem mirant la tendència, també és una tendència sempre a la baixa, no? Hi havia èpoques glorioses del PSC amb els Royes, que em sembla que havia arribat a 16... I més percentualment, tot i que han guanyat, em sembla, 430 vots, percentualment em sembla que no han guanyat, sinó que van perdent la cadència des de la majoria absoluta del Manuel Royes. Sí. Hi ha una cadència negativa, i existeix. I ho ha pogut frenar una mica... Perdona, t'he tallat. Sí, sí, sí. Alguna cosa més, digueu. Cap problema. No us enfadeu, eh? No, ens coneixem fa anys, no hi ha problema. Jo crec que ho ha sabut conjugar bastant bé, el PSC, però ho ha sabut frenar, però també hem tingut bastant temps per... De fet, a banda d'aquests dos anys i mig que ha tingut, com dèiem, per donar-se a conèixer i presentar-se, no sé si us heu fixat durant la campanya, a banda que la llista tenia els primers números eren independents, si us heu fixat, durant la campanya les sigles PSC s'han quedat una mica amagades, i una cosa que ha sorprès també, no sé si us en havíeu adonat, que el seu velador, la persona que una mica l'ha portat fins aquí, és en Pere Navarro, l'anterior alcalde, ni l'hem vist. Sí, sí, ell ja va avisar que no portaria ni grans figures, perquè jo crec que era molt conscient que el partit en aquests moments resta, no suma, crec que el PSC no els hi suma aquí, i amb això, per això dic que em sembla que ho han portat bastant bé des de Terrassa, vull dir, amagar la marca PSC i fer una campanya molt personalista. I sembla que els ha donat bons resultats, vull dir, han sabut conjugar això amb un escenari que els era molt desfavorable, com és a l'àmbit nacional, doncs mira com els hi ha anat, no? El que passa és que això ho han fet pràcticament tots els partits, no? És a dir, aquesta tendència personalista, en el cas del PSC sí que ho han personificat en la figura de l'alcalde, és a dir, des d'una perspectiva més localista, però la resta de partits, és a dir, evidentment Terrassa en Comú ha tingut un creixement espectacular, però realment el candidat que presentava el Xavier Matilla poca gent el coneixia, i potser poca gent ha personificat en ell aquest creixement, i potser hauríem de fer una translació inclús a nivell nacional o a nivell estatal, no? És a dir, potser hi ha molta gent que ha votat de forma indirecta, no vull treure mèrit al que han fet, però potser hi ha gent que ha votat de forma indirecta una Ada Colau o un Pablo Iglesias, no? Però precisament per això, penso que no et torni a tallar, que el PSC és l'únic partit que ha sabut trencar una mica la dinàmica aquesta nacional, que hi ha estat molt present aquí, hi ha estat molt present. Han viscut amb una clau més localista, que això també és d'agrair. També és cert que tu anaves pel carrer mirant els cartells i per veure les sigles del partit necessitaves tenir una vista d'àguila, pràcticament veies una cara, un color que t'identifica, però les sigles del partit cada cop més petitonetes, no sé... El fet d'aquesta confluència de Terrassa en Comú, ara veiem les imatges d'ahir, creieu que si no hi hagués hagut aquesta confluència, si haguessin anat, per exemple, a Iniciativa per separat i Podemos o Podem per separat, hagués tingut aquesta empenta? Bueno, jo crec que si hagués anat Podemos... Bueno, jo crec que Iniciativa hagués tret els mateixos que tenia i Podemos... Es pogués treure tres més, no? Que es pogués repartir... Exacte.
faltaría ver después si el procés constituent se habría presentado en solitari, si guanyem habría anat en solitari, o fer-ho tot junt, doncs sí que es verdad que si han hagut 11.000 votants més, pues bona part se'ls han endut ells, això está claríssim. Anem a Esquerra? Anem a Esquerra. Esquerra, que ha passat de 0 a 4 regidors, torna l'Isaac Albert després de 4 anys de travessia en el desert. Què creieu que ha sigut la part de la clau de l'èxit, la inèrcia nacionalista d'àmbit nacional, el fitxatge de Carme Labori i de Moviment d'Esquerres ha contribuït en aquest ascens? Com ho veieu? Jo una mica és el que deia abans, jo crec que Esquerra recupera una mica el paper que sociològicament li pertoca dins la ciutat, és a dir, no era normal que no tingués presència. No? També és cert que hi ha hagut aquí una altra persona doncs, que també ha sabut adaptar-se bastant al que és un discurs més localista, no? Seria l'Isaac Albert, també seria una figura més semblant, en aquest cas a la de Jordi Ballart, tampoc han jugat massa amb representants, diguem-ne, més generals del partit. També aprofiten una mica la inèrcia, evidentment, del discurs sobiranista, i aquí també hi entrava una mica la competència indirecta que podria ser la CUP, no? Jo per això la Porra deia 5, perquè la CUP no la comptava que entrés. Ja m'agrada que entrin perquè també ofereixen una alternativa doncs, més fresca i dinàmica, però en aquest cas crec que Esquerra el que fa simplement és recuperar el lloc que li pertocava. Sí, estic d'acord, però els 4 jo crec que hi ha una bona part que és per aquesta dinàmica nacional també. Penso, sense que se m'enfadin també. I que no siguin vàlids, però... I el Carme Labori pot haver... És una aposta que era una incògnita i s'ha demostrat que ha sigut encertada, penso jo. I creieu que ha tret votant socialista, la Carme Labori? No, però no els hi ha tret Esquerra, no els hi ha restat. Jo no crec que els hi hagi tret massa votants en el PSC, realment. Vaja, com s'ha vist, tampoc no... Esquerra, dèiem ara, n'ha tret 4, però el gran perjudicat ha estat Convergència i Unió, que n'ha perdut 6. És a dir, el tipus, això que sempre diem de vasos comunicants de Convergència i Esquerra, que sempre sumen, de fet, això que dèieu abans, que si Convergència en va tenir 9 va ser perquè va rebre en part el càstig, potser, de cap a Esquerra per haver format govern o pel desgast. Però ara es veu que els vasos comunicants han fallat una mica, que la suma ja no són 9. No, de fet, durant la campanya electoral sí que és cert que tant Esquerra Republicana com Convergència havien demostrat públicament que aspiraven a créixer, òbviament, però també que tant l'un com l'altre també creixés, és a dir, ja posaven sobre la taula de forma evident la possibilitat d'arribar a un pacte des d'una perspectiva, en aquest cas més des de visió sobiranista, que no pas des d'una visió de bloc d'esquerres, i aquí els han fallat els números. No els d'Esquerra, que han complert amb... no amb escreix, perquè ells també pensaven potser arribar a 5, però 4 és una xifra molt digna, aquí la gran patacada i la gran sorpresa, d'aquí la meva porra, si no, no tindria cap sentit, és Convergència. Aquesta gran davallada de Convergència, abans heu explicat una mica el factor Rull i etcètera, però què més pot haver fallat? El candidat que ha vingut massa tard, la llista que potser no s'ha donat prou a conèixer, què més ha fallat? Perquè una cosa és una baixada i l'altra és una baixada de 9 o 6, que és realment espectacular. És el que he explicat abans, els dos factors. Suposo que el canvi s'ha produït tard i el candidat potser no ha tingut massa temps per donar-se a conèixer i potser tampoc ha estat massa ben rebut, jo és que no ho sé. Jo no estic a la ment de cada persona a Terrassa, però no ho sé, es poden donar moltes situacions. Però sí que penso que a nivell local han anat tard, s'ha produït tard la presentació del candidat, la llista... Bé, no ho sé, això amb les llistes també és molt relatiu. I han recollit, clar, és que ho han recollit tot. El canvi fet tard, que no es coneixia, el càstig i el càstig nacional, tot sumat, doncs ha donat això. De fet, els partits potser que estaven més tradicionals són els que han patit la gran clatellada, i l'altre gran damnificat és el Partit Popular, que sí que ha perdut aquests 4 que tenia, dels 4 passa, perdó, ha perdut 3, ha passat dels 4 que tenia, n'ha passat un, és que el Gabriel Turmo, que de fet serà el regidor més veterà, si és que al final accepta... El que passa aquí sí que hi ha un vas comunicant directe, que és amb Ciutadans. I amb l'altre també, perdona, que sé que ho has dit abans, però amb Ciu Esquerra també hi ha, és clar, Convergència ha perdut 7.300 vots i Esquerra n'ha guanyat 8.000. El traspàs hi és, hi ha una part de votant nou que hi ha anat allà. I de Convergència pot haver anat a Ciutadans o algun altre, algun desencantat que sigui contrari al procés, pot haver anat cap al PSC, potser fins i tot? Jo són uns vasos comunicant-se, els veig més complicats. Sí, tot pot ser, perquè al final els números són els que són. També hi ha 11.000 votants més que en les altres eleccions, però clar, proporcionalment tampoc és una xifra
tan espectacular como para provocar, estos cambios tan, directos. Yo que comentaba era això, que hay un trasvas directo, aritméticamente hablando, del PP cap a Ciutadans. Y aquí sí que es un càstig no en clau localista, sino que es un càstig, en clau, general, y también no me escalmen las autonómicas que ha hagut, o alcaldías como Barcelona, com Madrid, València o algunas comunidades autónomas como Castella, bueno, el càstig al PP ha sigut bastante potent. Y supongo que aquí el PP de Terrassa también ha pagat una mica aquests plats trencats de aquest sentiment doncs, de rebutjar la corrupció. Y los que veiem ara que han entrat per, de nou, que siguen entrant de nou, és Ciutadans i la CUP, després veurem la CUP, Javier González, el candidat, és la tercera vegada que es presentava, ara ja sí, la tercera tenim un cabal avançuda, aquí s'ha aprofitat una mica potser de, l'inèrcia Rivera. Jo crec que totalment. Vaja, per mi el mèrit és, tot inèrcia Rivera, perquè és això, és la tercera vegada i de feina a nivell local, jo no sé si he tingut molta presència o no, jo no l'he sabut veure massa. I bueno, això, el càstig al PP i el vot que s'ha traspassat a ells. No té més falta veure també això, en 4 anys què passa amb Ciutadans o no. I seria el mateix amb la CUP? Seria el mateix argument de l'entrada? Seria també la inèrcia de David Fernández? Jo penso que hi ha una part d'inèrcia i hi ha una part de treball d'ells també, de la CUP. Sí que potser en aquests últims temps s'han organitzat més i hi ha hagut més feina. Bueno. No sé si estàs gaire d'acord. No? Sí, sí que és cert que la CUP com a mínim ha donat un aire molt diferent a la política, és a dir, no només la figura del David Fernández, que evidentment és un personatge, doncs, no només mediàticament parlant, és un personatge molt potent, és un personatge que té un, discurs molt elaborat i que sap, guanyar-se molts, electors i arrossegar molts vots també en àmbit local. Però jo crec que és una, alternativa que no és flor d'un dia, que no neix, de cop i volta, sinó que neix de, precisament és, potser l'opció que neix més des de les bases, que neix més des de, no? Des de col·lectius que a la ciutat existeixen de fa molts anys, que en el seu moment es van organitzar. De fet, tampoc és la primera vegada que es presenten. Vull dir, no? A vegades hi ha gent que té la sensació que és un partit nou i també portaven anys doncs, picant pedra. Quarta vegada, diria jo. Sí, no sé si la tercera o la quarta vegada que es presenten. I ara, com a mínim, han aconseguit entrar a l'Ajuntament, cosa que també està molt bé. El problema és que numèricament tampoc poden ser massa decisius a l'hora d'establir pactes, perquè els altres són els que han baixat massa com per, poder fer ombra encara als partits dels socialistes, clar. I amb tot ara sobre un escenari, el 13 de juny es constituirà el ple, veurem llavors quins pactes hi haurà, però el que està clar que d'aquests 27 regidors, 7 són nous, 7 repeteixen, ho dic bé, i 20 són nous, comptem l'Isaac Albert i la Carme Labòria, com que ja han estat regidors, per tant ja saben una mica com va. Serà complicat governar no només el govern, sinó també l'oposició, amb 20 regidors, que és més d'una de 2/3 parts nous, que no tenen cap, tipus d'experiència política, serà difícil? Bueno, potser és aquest el canvi que tothom reclamava. Serà també estaria bé, no? Que no siguin sempre els mateixos. Que siguin cares noves, no? I que n'aprenguin. Bueno, doncs, com tot, tothom ha d'anar aprenent i s'ha d'anar veient com, es van adaptant. Però i pot ser que potser els tempos polítics jo crec que s'han de tranquil·litzar una mica, vull dir que totes les decisions, tot serà molt més pausat, perquè s'haurà d'arribar a molts més consensos, hi ha menys experiència política, falta veure quins feelings personals hi ha entre les formacions, entre els regidors, que sabem que a nivell local això és importantíssim, i a vegades són factors claus per arribar a acords, i ja siguin de, govern o programàtics, però per temes puntuals, no sé, és una incògnita, però sí, bueno, és això, estarem més divertits. Sí, caldrà esperar a la porta de quan acabi algun dels plens, la porta de l'Ajuntament, per veure si alguns d'ells se'n van a prendre algú, junts o no, que alguns ho feien, no? Fins i tot, sent de forces polítiques diferents. I que també demostrava a vegades un tarannà de, vincle personal, que a vegades, si ho traslladem a, al Parlament de Catalunya, o ho traslladem a, en àmbits ja més del Congrés o del, Senat o altres, no? Altres espais, no es dona aquest vincle. És a dir, una ciutat té un tarannà molt més, proper, i encara que siguin de forces polítiques diferents, la proximitat hi és, no? Avui també llegia com a anècdota doncs, que la Maria Sirvent i el Gavi Turmo treballen a la mateixa escala, sí. No? I, porta per porta. Comparteixen porta per porta, sí, és difícil. Ha de ser molt estrany que et trobis de cara i quan potser siguin les dues opcions polítiques més oposades que hi haurà, a l'Ajuntament, no? Però és la realitat i també has d'aprendre a treballar junts i compartir. Sí, creieu que aquest oasi terrassenc que sempre s'ha dit seguirà? Doncs seguirà havent-hi bon, ambient entre els partits o hi haurà el fet de que hi hagi potser opcions més radicalitzades, entre cometes, pot portar més mal d'estàs. Si ens fas fer de pitonissos, ja... Després de l'experiència de la porra que hem tingut... Vols una altra porra? Ja has vist el resultat. Ara ja acabem, ja acabem. L'ha encertat, ja has vist el resultat de la meva. No sé, no sé què dir-te, Quico. No cal que em digui res. És una incògnita, però aquest oasi
estava bé en temes de ciutats, està bé, sempre i quan després també reconeguin que hi ha hagut això, un acord unànime, i quan et vinguin les campanyes tothom assumeixi les seves parts de culpa, que després tothom és especialista a treure's. Com que jo no governava, doncs això no és cosa nostra. No? Ja sabem que no sabem què passarà, però vosaltres vaticineu que hi haurà 4 anys estables de govern, sigui el que acabi sent, o veieu la possibilitat que realment hi hagi moviment de canvi de fitxes, de canvi d'alcaldies? Home, estable segur que no, només per l'aritmètica, és a dir, un partit que necessita 14 regidors per poder decidir qualsevol cosa i en té 9, evidentment no tindrà una estabilitat assegurada. Suposo que entrarem en un exercici de pactes molt constants. Jo per això insistia abans en el tema de poder arribar a aquests pactes previs, a aquesta majoria alternativa que poguessin fer Esquerra i Terrassa en Comú, com a mínim per tenir assegurat un acord a l'hora de treballar temes que puguin donar una mica d'equilibri, evidentment equilibri per ells. No? Aquí s'hi podria afegir la CUP, aquí s'hi podria afegir puntualment potser Convergència, evidentment Ciutadans i el PP doncs, no entrarien en aquest joc, de fet ja ho han explicitat, però per l'altra banda el PSC també ha explicitat que segons quins pactes tampoc els farà. És a dir, estabilitat, jo crec que no. Molt bé, senyors, hem de deixar aquí. Ha estat un plaer parlar amb vosaltres dos, compartir aquestes disercions polítiques que segur que ens serviran a tots. Jordi Alemany, periodista del Punt Avui, i Jordi Torrents, periodista també. Gràcies per compartir aquesta estona. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobarem la setmana vinent. Tota la informació, l'actualitat d'aquestes eleccions i de les negociacions posteriors les anireu trobant a aquesta casa, Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i al portal Terrassa Digital, i us anirem informant. Ens trobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu, quan